Ens trobem al barri de Sants, on es celebra la 34a edició del cinema fantàstic i de terror. Acompanya'm. La jornada del 23 de novembre, a la nit més llarga, va ser molt més que una simple marató de pel·lícules. Va transformar el centre cívic Cotxeres de Sants en un autèntic mercat del terror. Passar por, però d'una manera controlada. Ple de parades temàtiques i activitats que complementaven a la perfecció la intensa programació cinematogràfica. Dient la frase de somos un festival diferente. La vetllada va començar a les 8 amb el clàssic La matança de Texas, de Tobe Hooper, que va establir el to per una nit carregada de tensió amb títols com Les motosserres canten i La massacre 3. Fora de l'auditori, els assistents van gaudir d'una varietat de parades amb marxandatge, còmics, dibuixos d'artistes locals i fins i tot relats breus manuscrits. Somos samarretes, frikis, la gent pala y todos más o menos somos una gran familia aunque no nos conozcamos. El servei de bar, a càrrec de Diables de Sants, va ser un punt de trobada ideal per fer una pausa entre projeccions. Un tret distintiu de la marató és la participació activa del públic. La gent grita, aúlla, bebe, és una manera diferent de veure el cine. Enguany, però, l'organització va marcar límits per garantir un ambient respectuós, rebutjant qualsevol tipus de comentari discriminatori. No és lo habitual anar al cinema a escoltar gent dient de tot. Amb una combinació de cinema, activitats i bon ambient, aquesta marató es reafirma com una celebració única del gènere fantàstic i de terror.